en una comunitat de persones, els referents que perduren en el temps no ho fan pas perquè els trien les institucions, sinó perquè la societat, sobiranament, els va construint i acaba fixant-los. I en aquest sentit, Ernest Lluch ha esdevingut i és, sens dubte, un referent consolidat pel poble de Catalunya i també per bona part d'Espanya. A Madrid, a València, a Donosti, a Santander, a Saragossa, o a Huelva, com a Vilassar, a Girona o a Maià de Montcal. L'Ernest va saber integrar-se com un ciutadà més, sense per això disminuir ni un gram la seva catalanitat i el seu cosmopolitisme. Cometríem un error si caiguéssim en la geografia o ens deixéssim vèncer, per la tentació de canonitzar-lo. I, en canvi, crec que el millor homenatge que li podem tributar és prenem el seu exemple com a estímul per avançar, per superar obstacles i dificultats. En altres paraules, crec que hem de procurar honorar la memòria d'Ernest Lluch fent realitat el lema kantià que ell mateix va triar pel seu rectorat a la Universitat Internacional Menéndez Pelayo. Atreveix-te a pensar. Pensar i opinar críticament. Rebel·lar-nos contra els prejudicis i els tòpics. Gosar imaginar que tot pot ser d'una altra manera. I combatre qualsevol fatalisme o determinisme. Atrevir-se a pensar diferent, perquè la diferència ens enriqueix, ens millora i ens aproxima a les solucions. Un dels mestres de l'Ernest, l'Albert Hirschman, considera que el principal enemic és l'ortodoxia, és a dir, el repetir sempre la mateixa recepta, la mateixa teràpia per resoldre tipus diferents de malaltia, el no admetre la complexitat quan les coses reals són cada cop una mica més complicades, més complexes. Lluch va ser un home de pensament complex. La seva era una complexitat rica en matisos, profundament arrelada i absolutament meditada. Sens dubte, una de les millors mostres del seu pensament es troba recollida en el testament polític llegat a la Fundació Rafael Campalans. Lluch se situa dins la tradició del socialisme humanista al servei dels ideals de la llibertat, de la igualtat i de la fraternitat des de l'acció pública, però també des de la indispensable responsabilitat personal. Uns ideals que perseguia a través d'una acció política reformadora, com va demostrar durant la seva etapa ministerial. Uns ideals que conviuen amb una visió del món oberta i global, amb una ètica personal basada en el treball i la curiositat infatigable i en una audàcia intel·lectual reconeguda per tothom. De la diversitat dels seus interessos, la majoria dels que avui som aquí en van ser testimonis i l'activitat de la seva fundació al llarg d'aquests anys n'és la millor prova. I una reflexió final, si m'ho permeten. Un país i una societat normalment es reconeixen en els seus referents i en el tracte que els dispensa. I en aquest sentit, els catalans hem convertit Ernest Lluch en un exemple i un símbol del compromís intel·lectual, polític, social i cultural. La Fundació ha estat determinant per aconseguir-ho. Per això vull també aprofitar avui per encoratjar els seus membres a perseverar en l'esforç perquè el diàleg entre pobles, entre idees i entre persones és fonamental. Aquesta serà, sens dubte, la millor manera de preservar i de donar sentit constructiu a la memòria de l'Ernest i de mantenir-nos fidels, fidels a uns ideals compartits. Eren els seus ideals i avui són de molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I acabo amb una anècdota que il·lustra aquesta persistència del seu llegat a la que feia referència i que, sens dubte, hauria complegut el propi Ernest. En el darrer Barça-Madrid, el dilluns el 29 de novembre,
Entre les moltes pancartes de l'estadi n'hi havia una que segur que els que hi éreu, alguns d'aquí també veient el partit, ens va cridar especialment l'atenció. Era una pancarta on al costat d'un retrat de l'Ernest s'hi podia llegir: han mort una persona, però no les seves idees. Avui, 10 anys després, en tornem a deixar constància, i sigui on sigui, li expressem el nostre respecte i el nostre agraïment. Moltes gràcies. Molt bon dia.